Desitjo salut, pau i amor per aquests dies tan joiosos de Nadal. Necessito que tots els nens que tinguin roba. El meu desig és que tots els nens tinguin l'amor que volien. El meu desig és que tots els nens siguin feliços. I desitjo que tots els nens i nenes tinguin una Monster High. Desitjo salut, amor y felicitat aquests dies de Nadal. Bon Nadal! Bueno, se acabe la crisis, si no, pues que yo siga igual que estoy. Pel proper any 2014 demanem molta felicitat i molta sort per tothom. Bon Nadal! Que ningún niño pase hambre ni necesidades. A mi m'agrada que tots tinguin torrons. A tots hem portat bé. Que tots siguin feliços. Amor per tothom i moltes felicitats. Que yo desearía que toda la gente que está en el poder no fuera tan corruptas y los críos que no les falte de comer. Nosaltres volem que tots els nens i totes les persones tinguin... Deseo mucha salud para todo el mundo y que se acabe la crisis esta. Jo, salut. Y yo que se acabe la crisis. I jo, salut i pau a tot el món i que hi hagi feina. ¿Sí? Mira, yo le deseo a todo el mundo salud, trabajo y que haya mucha paz. Que hay mucho nerviosismo y en el mundo no se puede vivir así. Eu deseo que todos los que cobran por mí quedan a Marruecos. Por favor. Que nuestros políticos sean capaces de cumplir lo que prometen y sean más honrados. Desitgem de tots molt de pau, amor i salut. L'any que ve desitgem ser molt feliços. A mi m'agradaria feina per tothom. És el que penso que és el millor per tots. Yo deseo que el gobierno no robe tanto y que deje más tranquilos a los trabajadores. Jo vull que s'acabi la crisi, que tothom tingui feina, que puguem enviar dinero al nostre país. Bon Nadal. Ja només diria que els que ens manen o Espanya que ens entenguessin més en Catalunya. Si Nadal és pau i alegria, per què no fem un Nadal cada dia? Pues que s'acabi la crisi i que hi hagi feina per tothom. Que el mundo no pase tanta hambre. Un regal per un somriure. Desitjo que aquest 2013 cap persona faci fred. Bon Nadal 2013. Tots els joves del casal del Riera Bonet us desitgem un... Bon Nadal! Jo crec que el millor serà, a veure si me'n recordo que ho vull dir, que se solucionin tots els problemes que hi ha, que són molts, i si pot ser que se solucionin tots. Bon Nadal a tots y que los nens de todo el mundo tengan un buen Nadal. Encontrarme con mi hija y que haya felicidad en todo el mundo y trabajo y paz. Felices fiestas cada uno dentro de sus posibilidades, ya que la situación no es para desear lo mejor, pero cada familia y cada casa es un mundo hoy día. Gracias a todos los políticos corruptos que tenemos en este país
y que lástima que nos salga un Mesías, porque necesitamos un Mesías que nos libre de esta pesa, de esta calamidad que tenemos, nada más. Nosaltres volem que tothom tingui bon cor. Un deseo para Navidad, vamos a cantar un deseo para Navidad. Antonia, ¿cuál es tu deseo? Mi deseo es paz y amor. Saber cuál es tu deseo. Paz, salud y amor. Y saber cuál es tu deseo. Que se vaya muy lejos el resfriado. Montse, quin és el teu desig? Y estemos todos con salud. Molt bé. I Montse, quin és el teu desig? Salud, trabajo y amor. I la Carme, quin desig té per Nadal? Estar tota la família junts. Molt bé. I quin és el desig de la Fina? Carinyo per tot el món. I el de la Montse, quin és? Que hi hagi menjar per tots els nens, pobres. Menjar per tots els nens pobres. I qual és el deseo de Antonia? Nena. I quin és el desig de la Fina? Que tothom aconsegueixi el que vol. Tothom aconsegueixi el que vol. Tothom aconsegueixi el que vol. Olé. I quin és el desig de la Carme? Salut i felicitat. I quin és el vostre desig?